Jo crec que és una hora perfecta per a prendre's una horchata. Així que això mateix han pensat també el Consell Regulador de Xufa de València, perquè han convidat a tot aquell que passe per la plaça de la Mare de Déu a prendre's una horchateta. Veritat que sí, Pau? Està en Laura a punt de convidar a berenar horchata, perquè en uns segonets començarà l'anomenada hora H. Què significa això? Doncs mira, que tots podran degustar un gotet d'horchata debades. Mireu, ho tenim tot preparat. Per una banda, escarrets amb la horchata i per altra, girem cap ací i vegem tota la gent que se vol aprofitar d'esta macrodegustació de la beguda més coneguda i reconeguda de totes. Però n'hi haurà horchata suficient per a tota esta gent i per a tota la gent que passe per esta plaça de la Mare de Déu? A veure, quants litres teniu d'horchata? Mira, hasta que se acabe para todo el mundo. Tu calcules 100, 200, 300... 200 i pico, vores 300. El que està clar és que tot el que passi per ací tindrà el seu gotet d'horchata. Mireu, els primers de la fila ja estan esperant, així des de fa temps, des de fa molts minuts. A veure, quantes ganes tenim de beure horchata? Moltes. Per què us ha agradat? Pues perquè és la beguda típica de València i feta d'un producte que és la xufa, que és d'origen, de denominació d'origen de València. Pues no parles més i anem a donar l'eixida d'esta hora H. Antonio, endavant. Ahí van els primers de la cua. Bueno, n'hi ha dos modalitats. Per una banda, poden agarrar un botellí i per altra, poden agarrar un gotet del que és la horchata típica de xufa amb denominació d'origen. A veure, Antonio, conta'm, per què se fa això? Bueno, pues la Hora H és una iniciativa del Consell Regulador de la Xufa de València i consisteix en que tots els establiments, o tots els que volen, els establiments adherits al Consell Regulador, fan una espècie d'oferta a una hora determinada. En aquest cas, ara, a aquestes hores, el mateix dia a la mateixa hora. Uns donen horchata, altres regalen fartons, alguna consumició, un 2 per 1, cada un el que bonament vol, però tots a la mateixa hora. I és una horchata rica, no? Riquíssima, no? Podem veure ahí. Sí, la horchata és una meravella, és un líquid especial, és una beguda refrescant i en una sèrie de propietats increïbles. Bé, vaig a preguntar-li a aquestes dones perquè estan, mireu, amb el palmito así. Hola, vostè s'està tapant la cara. Això és que fa molta calor, ¿no? Cariño, porque hace calor, mi vida. Porque hace calor y como soy tan chiquitina, pues no puede ser. Nosaltres venim tots els anys. Molt bé, perquè esta horchata, bé, i debades, millor encara, no? Bueníssima. Bueno, a lo millor, si veniu en mi, no voleu colar-se. No. I són legals. Legals, no. Bé, el que anem a fer és aprofitar-nos, vindre, perquè este gotet està massa buit, no, Laura? Què penses tu? Sí. A veure si mos fan un huequet aixina. Sí. Mos fiquen una miqueta d'horchata. Va, a veure si te pots colar, perquè estàs treballant, més que res. Bueno, hem fet una miqueta de trampa, però no passa res. Així tenim el nostre gotet d'horchata i tot el que vulgui tindre en un comeste ha de vindre així en la pròxima hora. Debades tota l'horchata que vulgueu. Podeu repetir fins i tot. No, mira que bo, repetir i tot.